La falda de Collserola. Des dels punts més enlairats d'aquesta ruta, constatem com la urbanització progressiva de les ciutats en modifica el paisatge. Ciutats industrials, ciutats obreres, ciutats del present i del futur, del coneixement, de la tecnologia, dels negocis. Aquesta transformació s'endevina especialment des del mirador de Finestrelles. La ruta que presentem es traça de manera descendent des de la pròpia falda de Collserola i el camí de Finestrelles, just on la ciutat comença a diluir-se amb la natura. El barri de la Mercè és la primera realització que va dur a terme la obra sindical de l'Hogar a Barcelona. Ens situem en l'any 1945, època en què la Falange va inscriure els terrenys a nom seu. Amb la democràcia, aquest espai va ser un dels primers elements urbans a fer desaparèixer la denominació franquista. Va voler remarcar la seva vinculació amb la ciutat, adoptant el nom de la patrona de Barcelona. La passejada continua fins a l'Escola Tau, premi FAT 1974 i un clar exemple de la influència de les escoles californianes de principis dels anys 50. Escoles sense aules, concebudes com un gran espai o plaça. Ens aturem davant la caserna del Bruc, creada l'any 1927 en plena dictadura de Miguel Primo de Rivera, per tal d'establir definitivament l'aquarterament de les tropes destinades a Barcelona. Si ens endinsem en el magnífic parc de Cervantes, hi trobarem tot un espectacle. El seu magnífic roserar, que compta amb més de 10.000 rosers, exhibeix 220 varietats de roses i inclou la rosa de Barcelona, d'un color blanc grisenc. També s'hi pot observar una de les escultures del reconegut artista valencià, Andreu Alfaro. Ens aturem al Palau de Congressos de Catalunya, un pragmàtic edifici de base racionalista que va obtenir el Premi Nacional d'Arquitectura l'any 2001. Va ser dissenyat per Ferreter i Cartanyà, el mateix equip d'arquitectes que va idear l'adjacent hotel Rei Juan Carlos I, en el qual es pot observar un vestíbul espectacular. En aquest espai hi havia l'antiga Torre Melina, un antic mas probablement d'origen medieval, que va desaparèixer i de la qual se n'han conservat els seus jardins exuberants. Finalitzem aquesta ruta visitant el Parc de Can Rigal, un dels espais verds més recents de la ciutat, dissenyat sota criteris de sostenibilitat i d'aprofitament energètic, que en fan una obra única. La seva vegetació autòctona i les acolorides pèrgoles del passeig central asseguren una experiència única, imprescindible.